A veure, Sí, sí, és semifinalista, ell sí? passa directament. Ara farem la part del bracket que serien el que serien els quarts de final contra Germán Per i Triana, que no sé si m'ha agregat Triana i no sé si el tinc. Així que si em sent el d'esto m'hauria d'agregar No, o no, el que no acabo d'entendre és per què jugar amb bola de nieve en lloc d'en flash. Vull dir, Bueno, no sé. perquè va bé per fer el primer engage, però no sé si... No Però és sé. que l'has de donar, el flash, vull dir, avances un munt igualment, si l'altre va sense flash és un avantatge molt important, perquè el més habitual és que Luthien, tenint el dash, te vagi sense flash. No sé. Però bueno, kill fàcil, i ara Germán Per contra Triana, Sí. veurem què passa. Mentre vaig creant la partida, que avui ho Tu a fem lo així. tuyo. Jo ja entretenc al poble. M'estima No, més a mi que a tu. l'entreteniment 3-2, home, no passa res. El que passa és que Triana no em contesta, La cosa està... Ui. Igual Germán Per passe directe i juga contra Un Moonhead. headshot. Sí, Sí, a ja veure. ho estem comentant. Jo no tinc Diana, entrat si a mà ara, encens, si estàs per així que... aquí... Clar, com que anem Necessitaríem amb aquest que minut de anessis delay, entrant. potser li arriba el d'esto. Jo l'estic parlant pel WhatsApp, no em contesta, és possible que no estigui ni mirant el directe, perquè aquest noi és nou, és d'Andorra, no veguis tu el follon que hem tingut, Mira, i a veure... Baudi, qué grande. Què diu, Sorry, Caín, he caído al lado oscuro. Sí, Disculpa. al lado oscuro dels ADCs Sí, escarós de de 1 contra 1. Tristana i Lucian, no? Que són els mestres de l'1 contra 1. Sí, però Doncs Tristana més, li donem un parell de minuts al nostre rellotge quan siguin 40, els dels espectadors 41. Doncs si aquest noi no apareix, tirem directament amb un headshot. Sí. I li donem la partida per perduda, ja que no apareix. Una autèntica llàstima. Sí, una llàstima. En aquest cas, que és bastant injustificat, doncs la veritat és que tothom ens era igual un negatiu. Ara, quan te suspenen, doncs ja Sí. El típic professor que deia el segon negatiu ja no pots aprovar. Sí. Llavors tothom buscava el primer i el segon ja era qui li queia, era la loteria, perquè clar, tampoc podia suspendre tota la classe, llavors el segon ja costava més. És com la segona groga al futbol, que costa d'aparèixer a vegades. Doncs sí, passem directes, Boom Headshot juga i ja està, passa directament el Germán Per. Li comunico. Vinga, som-hi. Som-hi, a veure què Ja ho juga tindrem. Jo m'agafo la Yumi per carregar la partida. I si vols jugar a Germán Per Yumi, què? No crec. El dia que es va veure la Yumi l'1 contra 1, t'ho va dir, no? Que no la picagessis? Sí, ja m'ho va dir el Metapod, estava de la teva banda, de fet, pensa que m'ho va dir ja a l'apuntar-se. O sigui, el tio ja anava a trolejar des del principi. No, jo ho agafaré Yumi. Jo pensava que se'm vacilava, però no, la va voler de veritat. Sí. Bueno, va estar bé, va estar bé. No, de fet, va haver 2 Yumis aquella setmana, que tots eren membres de Kebab, perquè són així bastant trolillos, però, bueno, una Yumi va guanyar, no? Em sembla que va ser, sí. Crec que una Yumi va guanyar i el més sorprenent va ser també que guanyés la Jana de Yuki. I avui el tindrem. Suposo que ja no la repetirà, perquè ja ho ha fet diverses setmanes, i avui que hi ha menys participants, les opcions de guanyar el premi final augmenten, òbviament. Sí, és com la primera edició, no? Que la primera edició la gent no s'apuntava per vergonya perquè li feia por, i a la segona vam tindre tot a petar. Doncs aquesta edició, que és la primera de març, doncs també hi haurà més opcions. Mira, una Nívia, tu. Una Nívia. Pic curiós, no? És un personatge super passiu a l'hora de farmejar. Bueno, té l'esperança de morir amb el huevo sota torre, que no el pugui rematar i tenir una segona vida. També. Estratègia pura, Sí, no et poden dir bé. Estratègia. Tenim contra un Udir. Uf, quina feinada, Udir de Boom Headshot ja famós i mundialment conegut. Estem al parche 11.5. Udir ha estat nerfejat ara mateix, avui, al parche que hem actualitzat. Però bueno, ja hem nerfejat l'ulti, sí que fins a nivell 6 no notarà aquest nerf. Perdó, l'han nerfejat. No sé si he bufejat, m'estic liant jo sol. Però està nerfejada l'ulti, vale? I
A veure, no crec... És molt difícil que la Q impacti, no? L'stun. Ai, no. Bueno, ara sí, no? Menos mal, Això era un chance que tenia per un headshot, Enganxar-lo directe i rebentar bàsicament a Sí, però és que Germarper. li he de baixar 2 vegades la vida, És que és molt Sí, complicat. sí. I al final, Però... el Clear Wave que té la Nibia a nivell 6, no sé què s'ha agafat, ara ho podrem veure. Mira, s'ha agafat... ja no em recordo del nom d'aquest objecte. El martill, el Capítulo capítulo perdido. perdido i el martillo de no sé què. Sí, el martillo del guardián. És que avui Però no bueno, tenim el friqui dels noms i llavors sí, costa més dir-los. exacte. Però bueno, ara l'única opció que té és apretar-lo perquè a partir de nivell 6 el zonejarà moltíssim amb la ulti. I bueno, no sé com ho vol encarar un headshot, no? Aquesta Nibia. Jugarà tot el rato, suposo que enganxat al buix i a esperar a veure si hi ha l'opció de fer l'all-in. De moment, doncs, Germán per aquí, respectant molt la distància i intentant farmejar el que pugui, perquè després al nivell 6 sí que el farm el tindrà gratis. Sí que... Ui, això és el que no vols, no? Gastar l'stun, no sé per què no s'està tirant ara mateix un headshot, que el té un cooldown. Veus, Que bé ho ha fet. Oh, el torno a tindre, Sí, sí. Mare meva, aquí, ara, a veure, el mal de l'Udir, Tia. tenim també la cura ràpida de Germán per Pues un vist? headshot que aquí jugava molt bé al buix, era una opció que tenia, però no s'ha ficat nerviós, Germán per. No, bueno, ha tirat la barrera, però has vist com li ha baixat? O sigui, li baixa bé la vida volant, És que quin bitxo que tu, tio, quin asco fot, realment. Sí, a veure, el fet de no tenir mobilitat doncs ha de tenir altres punts forts. Si no, bàsicament no es jugaria. O sigui, mobilitat amb el sentit de saltar muros, perquè mobilitat de córrer en té molta. No té daix, però cor com una bèstia, tio. Sí. I, bueno, és que Déu-n'hi-do, no? No sé, a veure fins quan aguanta, també. I ara estava pensant... No es notarà el nerf, sí que es nota el nerf, perquè li han baixat el modo de l'oso i la R de l'Udir s'activa des de nivell 1, ja, directament. Perquè és un personatge que no juga gaire i no ho tinc molt clar, però no t'has d'esperar a nivell 6. Jo crec... Si tu no jugues gaire, jo crec que no l'he jugat mai. Ah, vale, te la pots pujar a nivell 1. Vale. Ara, ho he entès. Vale. O sigui, que mínim a nivell 4 ja la té, com a màxim. Uah, aquí s'ha colat. Ara Clear entra aquí amb un headshot amb tot damunt d'aquesta Nibia, amb l'Ignite que l'acabarà rematant, però té el huevito. Veurem si té mal per acabar amb la seva vida. El salvarà, sembla que sí, però té el flash. Que bé el flash aquest per esquivar l'stun, que era l'únic chance que tenia Germán per de sobreviure. I boom, headshot, que avança amb aquestes semifinals, amb una partida molt neta, molt ben jugada. Li ha caigut la primera entrada per ficar-la pel cos i la segona per acabar amb la seva vida i després només rematar l'ou. I bueno, GG. GG, la veritat és que sí. Molt ben jugat per part d'un headshot. Poc a dir, no? Una play molt maca, esquivant. O sigui, preciós. Sí. A veure, ho ha fet però molt predic, Perquè encara no havia ni sortit la Q quan ha tirat el flash. Sí, ho ha calculat, ha vist que... Saps? Perquè, a veure, si et fiques al costat de la Nibia, tu el que estàs fent és... Era l'única opció que tenia. M'estic a punt de morir, ja tal com surti de l'ou he de pretar la Q perquè em matarà, saps? I el tio ja ho has vist, que s'ha esperat molt bé, ha baiteat molt bé la Q i ha gastat un flash molt bo, la veritat. Ha sigut espectacular. Doncs, bueno, ara anem a l'altra banda del bracket. Tindrem a Yuki contra Dume 89 primer, que és la partida que veurem a continuació, i després un Tricieta Rulers contra Paquillo. També doncs, hi ha membres coneguts d'aquí de la que passem i donem ja pas a la següent partida. I tant. Repassa. Doncs ara tenim per aquí darrere el quadre, repassa que no en tinc ni idea, Taratrusta contra Boom Headshot 66 i a l'altra banda del quadre que tindrem a Yuki contra Paquillo. Molta sort als 4 participants que lluitaran per aquests 5 euros i, bueno, ara quan tinguem la partida doncs que analitzarem ja el que passa. Correcte. Quin gall t'acaba de sortir més maco. Sí, no? Ha sigut fantàstic. Sí, Es nota que et deixes la veu als streamings. Ets un tio compromès amb la causa. Porto moltes hores d'espera avui, cansat, he castejat abans, ara otra vez. Ja no dona per més. La veu. Esperem que algun gol del Barça sí que pugui cantar les meves cordes vocals. Mínim 3, però bueno, ja ho veurem. Que has fet alguna aposta o què? Que vols que em marqui 3? No, però vull que remontin, hòstia. No? No sé quan van, no sé com està l'eliminatòria. Van perdre la polla, 0-2. futbol ara mateix. Parlant clar, Sí, és que me la pele. Vale, tio. Però m'ho pots dir, que entenc que al públic li interessa.
Va perdre el Barça 0-2 i ha de remuntar. Hòstia, bueno, pues ojalà remonti, però és que sou del Barça, però a mi... Sí, jo si he de triar un equip soc del Barça, però és que m'aporta 0 i no el segueixo. Hi va haver una època que sí, però... Sí, eres hooligan. No. Jo no necessito excuses per xafar el cap a ningú. No, és broma. Però no he sigut mai hooligan ni tampoc un fanàtic del futbol. Molts amics meus sí, però jo. Tu ets d'arts marcials, ja ho sabem. Sí, i de Sport viciar. de contacte. Sí, però també m'agrada molt el videojoc i bueno, són... Bueno, no diré que són coses antagonistes, però... La gent que li agrada el videojoc també li agrada el futbol, Hi ha gent que sí, hi ha gent que no. Hi ha gent que sí, hi ha gent que no. I també hi ha gent que li agraden les arts marcials i li agraden el futbol, tio, això va com va. Però a mi el futbol... A mi m'agrada molt, encara que jo tinc un tronc a les cames, m'agrada molt jugar a futbol, però era un paquet que flipes. I m'ho passo bé, tio, jugant a futbol. El que passa que, a més d'això, jo mirar-me un partit, algun me'l puc mirar, segurament el Barça d'avui me'l miraria i el disfrutaria, però no és una que em cridi l'atenció. Bueno, està bé. No, sí, a l'estiu vaig estar comentant el Pro, tio. Ja està. És veritat, quina espectacularitat, mare meva. No, que ja estem a tot. Si s'ha de castellar pros, es castellar pro. Obre la banda dreta, pot haver vet fora de joc, però com que no sé el que és, no ho diré. Efectivament. Algo així. A l'assistent que dona la sortida de la cursa perquè ha aixecat la bandera. Sí, més o menys així, no? No entens No. Bueno, una mica com tu al LOL, doncs jo amb el Pro. Pobret. Ja està, ja la tens, tio. Els cosins sempre tiren bif del LOL aquí, com si fossin aquí Challenger i els dos Hardest Tuget a gol. La veritat que podríeu fer un duo dinàmico. Ara t'anava a dir, si mires el meu historial, està en vermell, guapo, En vermell, guapo. Sí. A or 4, o sigui que... Ets comunista o què? Sí. Al LOL sí. Per obligació, perquè tu marques així la IA, no? Però sí, no? Has de ser comunista, clar. Si perds, perden tots i si guanyen tots. Això és així. El LOL és bastant comunista. Ojo! Atenció, que tenim una Camil contra Lúthien que jo ni m'havia donat compte aquí pal·licejant sobre altres temes i bueno, Zaratrusta que ja ha perdut una mica aquest trade, per tant, sabem que Zaratrusta va amb Lúthien, boom, headshot va amb Camil. Doncs sí, i veig que els dos tenen aquests ítems, el martillo del guardián, però sí que el Lúthien porta les botes i la Camilla aquesta, que tampoc me'n recordo del nom, el vaig a mirar, l'armadura de tela. Que sabia que era de tela, però no sabia que era armadura. I ha gastat exhaust, he vist, i algun summoner més? Sembla que no jugarà aquí un headshot que vol intentar castigar amb el combo d'habilitats. Pot tenir mal, arriba el flash, però cancela el bàsic, o ni l'ha fet. I amb l'Ignite finalment, doncs Zaratrusta, que no morirà. Un headshot que va all-in, com hem vist, s'ha tirat i ara doncs pràcticament que té aquest 1 contra 1 fet si és pacient i no diveja, que és el més important. És l'única manera que pot perdre ara, bàsicament. Divejant. Aquí els reflexos de Zaratrusta que dirà que són de xaval de 30 anys, com ell diu, perquè li hagués donat temps de tirar la E molt abans i no l'ha pogut tirar perquè li han fallat el reflex. Ai! Li ha cancel·lat la cura. Però, ojo, ja està això. Això és kill? Efectivament, això és kill, perquè Boom Headshot aplica molt bé el combo de Camil, salta damunt seu, vaya liada, com diu pel xat Zaratrusta, que ha practicat aquest Lúthien, però que no li ha acabat de sortir bé. Ha pogut arribar a la semifinal, però no podrà accedir a la final on tindrem a Boom Headshot 666, que té ganes de revalidar el títol. Doncs sí, a més m'ha agradat molt el flash aquell de la Camil que s'ha quedat plantada del pal. Tiro flash, track pit, vigila, xaval, i bueno, és perquè ha cancel·lat l'autoatac, però m'ha fet molta gràcia, m'ha donat aquesta sensació. Però mira, tot i així, gastant el flash i tot l'he pogut superar perquè la Camil és un altre personatge que té un early brutal, té un mid game brutal també, un late també que està bastant bé, però sobretot als primers compassos de la partida és molt... Després a la teamfight, si la teamfight és un 5 contra 5, allò de minut 45 decau una mica. Sí, però... Perquè l'split push és bàsicament un destaca. Exacte, però com a duelista,
per això destaca l'split push és brutal. Mm. I aquí ha quedat demostrat, no? Pobre... Doncs ara tindrem a... Digues, sí. No, que dic, un Lucian que en principi hauria de tindre pues, aquest avantatge, ja ho has vist, és que amb la passiva de la Camille, utilitzant un cop et pega, no? Que té aquesta armadura contra AD i tot, doncs aguanta moltíssim. El Lucian havia fet pràcticament tot el combo sencer i no li havia baixat vida. Simplement això. I ara, segona semifinal, Yuki contra Paquillo. I veurem qui serà el rival de Boom Headshot 666 i qui lluitarà amb ell per aquests 5 euros que s'emportarà el guanyador en el dia d'avui. I no res, quan Paquillo doncs, accepti que començarà la partida. Doncs sí, hauria d'acceptar perquè he vist que m'ha cancel·lat, no sé per què. Ha fet misclic sense voler. Reporteu-lo, sisplau, al final, tots. I quan em diguin començarem... Platino 1 contra Platino 4. Nivell bastant similar. Veurem si això també comporta una igualtat en aquest 1 contra 1 que arrenca ara mateix amb aquesta fase de pics. Yuki, que s'ho pot treure tot, és que és impossible prediure'l. Sí. I Paquillo, que després de no haver picajat Chen abans, ara potser sí que ho fa. I no se la juga tant amb aquest Caitlyn, que es notava que no controlava tant, Bueno, però tot i així l'ha jugat bé. Sí, l'ha jugat molt bé. Però no era aquella... Sí, poden sentar malament i no és bo, perquè un de tant en tant no fa mal, però un parell o tres a la setmana... Cada setmana un kebab. Ho estem fent per la seva salut. Sí, t'ho imagina't. Això sente fatal, I si tens parella no t'ho accepte, això. Cada setmana l'habitació feta un d'esto, amb aquest ambientador que et dona, el que després de sopar. I jo crec que al final es pot molestar algú, si menges molt kebab. No, bueno. Fora conyes. Jo aposto per Yuki, jo ja saps que no tinc problema a donar parcialitat amb un matchup. I si et calenten els hi parteixes la cara... Clar, jo soc un tio violent. Si et diuen alguna cosa, pobre d'ells. Clar. És que al final, ja ho veus. Parlar no pots parlar perquè et foten a la presó, però fotre d'hòsties... Sí. Això està demostrat, Està demostrat, tu. O sigui que... Perfecte. I si és amb... Exacte, o sigui... Allò de que parlar la gent s'entén, no. És a cops de pal. Bueno, Boom Headshot ha piquejat aquesta Kali i faltarà el pic de Yuki, que de moment no ens l'ha ensenyat. Veurem quin és. Jo no menjo kebabs a Pol, quasi. Algun de tant en tant. Això és una informació que ens aportes ara? Hop. No, perquè ha dit Hop, deixa de menjar kebabs, loco. Ha dit Pol pel xat. Vale. No, és que no sé. És que no sabia de què m'estaves parlant perquè, clar, em dius, em surts amb aquesta info que... Parlo amb la comunitat i amb tu. Soc multifuncions. Com a poc m'importa poc, no? Doncs dic, hòstia, m'està dient que no menja kebabs. Jo sí, pues si no li he preguntat. Però bueno, no, està bé que interactuïs amb el xat perquè a mi em costa bastant perquè tinc la pantalla tomada per cul l'altra i no veig el que diuen. Cada setmana dimecres kebab és de gos. És de gros. I la cagada post-kebab, qui la limpia? No, és el que deia jo, l'ambientador. Després te'n vas a l'habitació a dormir i l'endemà no t'enteres de res. Dius, hòstia, qui ha dormit aquí? Però bueno. Bueno, la final arranca, tot això. Sí, que teníem una Ari, Ari contra Kali. Sí, Ari contra Kali. T'agrada xerrar, Hop? Joder. No estàs pel tema. I a tu no? Me diràs, perquè dos no xerren si un no vol, Clar, també tens raó. Els dos ens agrada el palique. Bueno, Boom Headshot amb aquesta Kali i Yuki has dit a Mari, no? M'ha semblat sentir? Sí, una Ari. Pues matchup de mid-laners. Matchup curiós, Sí. Matchup de mid-laners. Ara que fa uns parts la van nerfejar aquesta Kali que gastava més energia de lo que estàvem acostumats, segueix tenint un duelo increïble, perquè el sustain que tenen els bitxos... Tots els bitxos que no tenen maná tenen un sustain brutal, no? A línia. Els d'energia menys que els que no tenen res, com per exemple un Set i un Garen. Mira com menja. Ja s'està preparant, nen. Ja s'ha fotut el kebab, no vol guanyar.
Bueno, a Bueno, veure a què ens veure, hem ítems, comprat. si podem aquí. Mira, succión La lapa aquella, lapa maliciosa. i l'orbe del guardián, que li dona mana, sostén, que és el que li faltarà més. I bueno, Però els bueno, trades que ja comencen, veurem si Yuki, com vol el Cisco, s'emporta el torneig o no, si és Boom Headshot, el Mr. Libretitas, el que ho apunta tot, el que ho analitza tot, el que s'emporta aquest torneig, de moment els dos al nivell 4, intentant farmejar encara sense cap trade efectiu i significatiu és que pugui suposar un problema per ells. és que està xungo, tio, perquè l'Ari realment ara aquests primers minuts pots tindre una certa avantatge, però no per fer-li l'all-in i guanyar-lo, sinó per pokejar-lo. Però és que amb pies veloces i amb el que es cura aquest personatge en general, amb la unistrucció que té i tot, tindrà un sostén brutal comparat amb l'Ari, i al final a nivell 6, que en falta super poc, aquest personatge té una mobilitat espectacular, l'Ari també, però l'Ari és full skill shot, saps? O sigui, jo crec que per composició, per set d'habilitats pot guanyar, té més possibilitats un headshot. Jo crec que també, i la veritat és que Ari, clar, Ari contra Kali fins al nivell 6 doncs li pots treure molt d'avantatge, però és que això, al nivell 6 puges molt ràpid, aquí a Abismo de los Lamentos, sí. I doncs aquest Kali ja és una amenaça que et pot saltar, que et pot fer una autèntica destrossa. De moment els dos que tenen tota la vida pràcticament aquí a l'orbe ara de Yuki, que era bo, i clar, l'Ari, l'única opció que té de curar-se és amb aquest orbe i costa molt d'obtenir. Doncs sí. A quan està ara? El què? Ni idea, no? Lo de l'orbe que es cura, que estava abans de no sé quan. Uah, abans era 11 o 12? Eren? Abans? No en tinc ni idea, perquè de fet l'Ari era un personatge que m'agrada molt jugar al principi, però des de fot un any i mig endavant que no l'he jugat, pràcticament. Sí, no, va per minions, però no sé quan va tocar. Eren 9 o 10 abans, però ho van canviant això a vegades. Cada 7 spells. Cada vegada que tira 7 màgies es cure? Vale. Independentment dels minions que toqui. Bueno, abans eren els minions, imagina't on estàvem. Ens hem quedat supermorts. Abans eren els minions, no? M'estic tornant jo loco a jugar aquí, Boom Headshot, que buscava l'ofensiva damunt de Yuki, que ha respectat bé la distància i ha fet doncs, que gairebé no perdi vida. Doncs sí, és que és molt perillós, no? Gastar la E per iniciar a la Kali és perillós, perquè clar, després d'això et fa t'inicia amb la ulti o amb la E i ja estàs fregit, Sí. O sigui, Yuki no pot cometre un error, el mínim error. Pot castigar molt a Kali i el segon, bàsicament, costar-li la vida. Doncs sí, a veure, com anem? 27-19, a sobre està farmejant molt més un headshot. És a dir, que cada vegada Yuki s'haurà de jugar més, no? I apretar per matar-lo. Sí, és que no veig el chance, Ara aquí busca una mica d'agressivitat, però és que el bàsic, com estem veient, quasi no castiga, és que el bàsic no li treu vida amb el bàsic. És que amb el següent bàsic que fa i per farmejar es cura més ja, quasi. Sí. És que lo dels pes B12 ja et dic, dona un sostén brutal, la Omnisucció també. Sí que és un 5%, no, aquest primer ítem. Però bueno, un 5% que tot això que et cure, com que no necessita regeneració de res, doncs tot aquest sostén que et dona la Kali, saps? O sigui, si ja està nerfejada i ja costa de matar, imagina't quan està de forta. Espero que quan la pugin un altre cop, perquè ho tornen a fer, l'espamegeu. La tornen a pujar? No ho sé, tard o d'hora ho tornen a fer, perquè mai estan... O sigui, la Kali... A veure, la Kali és un personatge que... Ojo, Ui, ara sí que Boom Headshot buscava aquí l'ofensiva damunt de Yuki, que està respectant bé la distància i això bàsicament és el que manté en vida. És que la mínima que faci un passet en fals i Boom Headshot doncs es pugui tirar a sobre, li rebentarà la vida. Si li fa tot el set d'habilitats, la mata. No, doncs la Kali és un personatge que la toques una mica i ja està molt forta i la toques una mica i ja està molt fluixa en quant a impacte a partida. Després a 1 contra 1 sí que... Ojo! Ara aquí el Flash arriba amb l'ultimate, però pot recular bé aquest Ari, que també activa la seva. Està jugant amb les ombres, Boom Headshot, intenta castigar una miqueta més, però no arribarà a impactar l'habilitat damunt de Yuki, que està mitja vida, s'ha tirat aquest apoti i Boom Headshot, que no s'ha ficat gens nerviós. No. És que sembla que no tingui mal. És el que et dic, tio, no sé. L'Ari està molt fluixa, tio, no la jugues ningú per algo. També va amb l'orbe, si anés amb el capítol perdido potser seria diferent.
Potser faria alguna més de mal, perquè dona quan més AP mal, dona no? això, dona Clar, 40... 40 Home, d'AP. 40 d'AP, No sé quan dona l'orbe. Ai, el capítulo d'esto, però no... Aquest dona 40, no és poc. Sí? Ojo! I ara que sí, el charm que és bo damunt d'un headshot, però és Per que ja exemple. veiem que d'un combo li treu un quart de vida. I ara es I començarà a dona curar una gràcies. borrada. Sí. És que no sé quins estats base té aquest bitxo, però déu-n'hi-do. És que només té 58 de Magic Resist. No sé per què. No sé per què aguante tant. Jo crec que és l'Ari que directament no fa mal. Pot ser. Està, És que està, Ari està fa al que no es pou. veu, però anys. Sí. Potser. I mira que és un personatge que és divertit de jugar. Jo crec que amb aquesta ulti, amb la charm que pots fer moltes coses. És cert que la W és una mica useless. Bueno, useless no, però no és A una veure, habilitat que porti res. sí. Veiem aquí 55-42 de CS, estem a 3 minuts per acabar. Igual tenim final a veure qui ha farmejat més, perquè no arribaran ni al 100. Podria ser, Podria ser perquè... Ja seria trist guanyar així, però guanyar és guanyar, Sí, però Yuki haurà de buscar un all-in perquè sap que està per darrere de farm. Vull dir, té 2 minuts i mig per intentar buscar alguna jugada que el pugui beneficiar versus aquesta. Ojo aquí, que intenta castigar, però un headshot que tira enrere, està a mitja vida, activa també aquestes sombres, ho gasta tot, i ara pot ser el moment en què es tiri aquesta Kali o no, perquè decideix respectar, agafava també la cura, mentrestant veiem allí el Cisco al racó de pensar, i ara aquí el càstig amb aquest orbe. Ara sembla que enxufa més, la Ari, no sé per què. Dirà el level, però és que m'estranya perquè, a veure, el problema és que no l'enganxa mai la tornada de la Q o la nada, saps? Sempre només és una de les el que té dos. daño verdadero. I és realment l'interessant. Pensava que es tirava un headshot, Finalment... Si encara no ha gastat l'ulti ni una vegada, un headshot. Ojo! Ai, ara que sí que es tira, veurem, perquè Yuki contesta, té aquest orbe que ara en aquest cas sí que el curaria la barra de vida que s'ha igualat més. Intenta fer una mica de push Yuki, però un headshot sap que ha d'aguantar perquè té el fan pràcticament guanyat i està a minut i mig d'emportar-se aquest torneig. No, també és estratègia, això, A veure, el farm? 69-48. Farm ho té guanyat, Sí. Un minut i mig. A veure, l'Olin. Ha anat a buscar les cures i suposo que Yuki aquí ja es tirarà la desesperada perquè té un minut o no, perquè es tira un headshot, la charm que és bona, el treu d'aquesta zona de les ombres, es tira ràpidament damunt d'aquest Ari, que ho esquiva tot, arriba el flash també d'un headshot, veurem perquè aquí s'emporta això, arriba l'Ignite, Yuki comença a córrer amb aquesta ulti, però no hauria de poder escapar mai de la vida, està tancat contra la base de l'enemic, falla també el charm, para el rematar el hit de torre o no, té l'orbe, veurem si es pot curar, l'ha intentat castejar, però finalment un headshot que remata la vida de Yuki i tenim campió del torneig de GameSports i 10 contra 1 torna a ser boom, headshot 6, que ja em porta 4, 5, ara mateix no ho sé, però crec que 4 amb aquest Cisco, l'hem perdut el Cisco, no sé molt bé què ha passat, però bueno, aquí ara a veure quan el puguem recuperar pues tornarà, de mentre doncs esperarem a que Boom Headshot 666 es connecti perquè puguem parlar amb ell, perquè puguem fer aquesta entrevista i ens digui una mica doncs com ha vist les diferents partides que ha tingut en el dia d'avui, així que tal com el tinguem us el portarem i diu Yuki aquí 0 de Matjari, la veritat és que sí, no sé per què t'has pillat Ari, però mal, no, perquè realment en mobilitat i tal és un gran personatge, el que passa, tio, que és el que he dit, zero mal. 0 de maig, és que ho ha dit ell mateix. Sí, ho faríem amb camp, Xep. Aquí n'ha d'entrar. Vale. Li dic a l'esquerra, Vinga, tot aquí en directe. Sempre esquerra abans que dreta. I tant. Molt bé. No, la veritat és que ha estat una partida... O sigui, molt equilibrada perquè s'han respectat moltíssim i hi havia molta capacitat d'outplay per part dels dos contrincants, però és que l'Ari té poc damage. O sigui que quan vulgui, ara li preguntem a veure què li ha semblat jugar contra aquesta Ari amb un headshot, que ara el tindrem. Hello. Hola, ens sents bé? Sí, ho sento. Què tal estàs, Boom? Com has vist aquesta final? Molt bé. Ho ha jugat molt bé el Yuki, tio. Ho ha jugat molt bé. Ha sigut, bàsicament per matchup.
La primera partida ha sigut... Pues, bueno, ho dirà Nivea, que ha sigut una mica així, what the fuck. Sí. I després m'he tret la Camila, que vaig dir la setmana passada que no la vaig treure. És veritat, és Ja. veritat. I ara, mira, Molt bé, funciona. no, la Camille, no? Molt forta Sí, contra el Lucian. Li has fotut una estovada forta, no? I què ha Sí. sigut aquell flash? Ah, sí. Això no m'ho recordis, tia. Aquí recorda tot, està gravat. Saps què Haguessis passa? pogut acabar allà, però... Claro. És que jo pensava que havia marcat a Lucian, he tirat el destello i com quan tires una cosa d'haver marcat, pues t'ho fa automàticament, saps? Ah. Però havia marcat el terreno, perquè el personatge se m'ha quedat quiet. I he dit, què ha passat aquí? Com és que no es mou la Camila? No Dic, what the tens, no fuck? tens un botó per autoatacar i l'altre per moure? Sí, però és això. No sé Vale. què ha passat, que de que haver marcat el terreno o alguna cosa, no sé què ha passat. Però no ha sigut intencionat. O sigui, aquell destello era per matar, no era per quedar-me quiet. Sí, no, per suposat. No crec que ningú gasti el destello per plantar cara allà, no? No, sí, això és vacilar, tia. Sí. No. Ha estat bé. I com has vist, l'Ari fa molt poc mal, no? Sí, bueno, és que bàsicament era això, respectar a distància, perquè si te tires a saco té el charm i, pues, per molt poc danyo que tinguis, estàs allà mig inútil 4 segons, saps? Sí, Respectar a distància i quan puguis, pues, entres. però t'anava poquejant, sí que et tocaven les W, sí que et tocava alguna Q, però és que no et baixa bé la vida. I alguna vegada Ja. t'ha fet el combo sencer i t'ha baixat un quart de vida, sobretot quan era un nivell 8 o un nivell 9. O sigui, si l'Ari arriba a estar forta, doncs pot ser que et baixi mitja vida, com altres personatges que et foten sense només dir un Fizz te toca 3 habilitats i et treu quasi 3 quarts de vida. Sí, I l'Ari et fot tot el combo i t'ha tret un quart, saps? Vull dir, sí que tens molt sustain i tal, però no tens per què aguantar tant, no? O sigui, jo crec que és més culpa de l'Ari que no del champ de la Kali, que ha aguantat molt, no? Sí, bueno, és que també portava l'ítem de succión de hechizo, no sé com se diu aquell ítem. Sí, Omnissucción, sí. La Sí, vara de no sé què. la lapa malviciosa. Això, La lapa. les botes aquelles del Fleet Footwork i les runes de dominació, amb les dos de curació, o sigui que Sí. a la llarga, pues, uf. Sí, curat curaves. No, Lo raro era veure't aguantar tant un combo, saps? Que dius, hòstia, aguantes el combo sencer. Li feia un bàsic l'Ari i mentre ell feia el last hit al minion, li pujava la vida. Sí. Ja ho ha dit el Yuki, si se l'hagués ficat a D, potser guanya bé. Potser hagués fet més mal que no pas a bé, perquè és que feia poquíssim mal. Bueno, és un personatge per tatxar de la llista de l'1 contra 1 per suposat, no? Aquesta Ari, que no porta aquest damage. Sí que pot haver... No sé si la setmana passada van veure una Ari contra una Tristana, però la Tristana també la va acabar estovant per aquesta falta de damage de l'Ari, suposo. Sí. A lo millor més al late o comprant ítems o alguna cosa, no sé. Clar, amb ítems segur que fa més mal perquè segurament l'ha escalat fort, però com a mal base, fot riure. Sí. Bueno, Hugo, la setmana que ve et tindrem per aquí o què? Repetiràs? Hombre, claro. Jo tots els que pugui. Tots els que pugui estaré. També he vist que t'has agafat algun equip per jugar algun torneig. Sí. És que són tots gent de per aquí o ja els coneixies? No, els coneixia. El Germán per mateix, que està per aquí al torneig, també està al meu equip. I el que sempre se fiqui Darius, el Caín, també. Molt bé. Sí, molt bé, bueno, doncs a veure com us va. Sí, a veure. Però bueno, està bé, no?, que al final també us animeu a fer el 5 contra 5, també s'agraeix. Sí. Doncs bé, sense allargar-nos més, felicitar-te i donar-te les gràcies per participar i espero que ens veiem la setmana que ve. Ens veiem. Doncs que vagi bé. Merci, Bumi. Ens veiem. Adéu. Vale, nois, abans de que marxeu, us recordo que demà a Màgia